El dejuni intermitent no va de menjar menys, va de menjar amb marge. El dejuni 16-8, és a dir, estar 16 hores sense menjar i concentrar tots els àpats en 8, no et diu què menjar. Et convida a donar espai entre àpats perquè el teu cos pugui netejar, reparar i ordenar. Imagina't un jardí. Si hi aboques aigua tot el dia, acabes ofegant les arrels. Amb la digestió passa igual. Sense espai no hi ha regeneració. Quan practiques dejuni 16-8, per exemple, de 8 al vespre a 12 del migdia, el teu cos activa mecanismes interns de neteja cel·lular. Això té efectes positius sobre la inflamació, la claredat mental i fins i tot la gana emocional. Que et quedi clar, no és cap dieta, no va de comptar calories ni de controlar-te més. Va de deixar espai perquè el teu cos pugui respirar i funcionar millor. I no cal que t'hi llancis de cop, pots provar-ho 2 o 3 dies, sopa a les 8, infusió al matí i esmorzar a les 12. Moltes persones ho fan sense saber-ho. El canvi ve quan ho fas amb consciència, no amb por. Si t'intriga, prova-ho i escolta el teu cos. Sense pressió, sense etiquetes, només amb curiositat. Escriu-me dejuni i t'explico com començar amb ordre i cap mena d'obsessió.